En aquest vídeo aprendrem els 2 passos bàsics per poder utilitzar el programa Mendeley al nostre ordinador. El primer pas serà anar-lo cerca tot i al quadre de cerca buscar Mendeley Premium. A la fitxa de resultats farem clic a Disponible en línia i a l'enllaç Mendeley Premium. Això ens permetrà crear un compte amb més avantatges que la versió gratuïta. Un cop aquí, clicarem a Create a Free Account i podrem utilitzar el nostre correu de la UBIC, tenint en compte que si ja tenim compte a algun altre producte d'Elsevier, com ara Clinical Key o Scopus, podem fer servir la mateixa contrasenya i si no, podem decidir si volem utilitzar el correu UBIC o un altre de personal. Un cop omplert tot el formulari de registre, podrem passar al pas següent, que és instal·lar Mendeley a l'ordinador. Per fer-ho, anirem a la pàgina de Mendeley i farem clic a Download. Download now for Windows. I en cas que tingueu un altre sistema operatiu, aquí trobareu els enllaços corresponents. I un cop ens hagi baixat l'executable, farem clic a instal·lar. Farem login amb el compte que ens hem creat per entrar al programa i veureu que ja teniu el Mendeley Reference Manager, que és el programa necessari per utilitzar el programa al vostre ordinador.